Senyora Estrada, té la paraula. Mirin, amb la fal·làcia de la transició espanyola, el PSOE primer va renunciar al dret d'autodeterminació de tots els pobles i després va acceptar la monarquia borbònica i aquest pacte de silenci i impunitat amb el franquisme. Al mateix temps, afortunadament, a Catalunya el PSC defensava el dret d'autodeterminació de tots els pobles de l'estat espanyol, tal com va recollir el pacte d'abril de 1977. Desgraciadament, des de llavors, tristament, l'únic que s'ha dedicat a fer el PSC és mercadejar amb el dret del poble català a decidir sobre el seu futur, bàsicament en base a interessos conjunturals electoralistes. Per aquest motiu, segurament, heu patit l'abandonament de tota aquella gent que realment creia en el PSC com una força de socialdemòcrata i catalanista. I probablement per això heu passat de ser el PSC catalanista de 52 diputats al PSC sucursal del PSOE amb 16 diputats. I tot i que queden representants electes del PSC amb alguns pobles que defensen doncs, aquell esperit catalanista, socialdemòcrata originari, no és el cas de la nostra ciutat, on igual que passa a Lleida, aquí trobem l'exemple més clar d'aquesta degeneració del PSC que ha acabat hibridant-se completament amb el PSOE, el mateix PSOE que feia l'aprovació, aquella modificació exprés de la Constitució per tal d'imposar el pagament del deute per sobre del que són les necessitats vitals de les persones, el mateix PSOE que juntament amb aquest partit creat per fer de mercenari de l'IBEX 35 van facilitar que de nou a l'estat espanyol hi governés el partit amb més imputats per corrupció de tot Europa. I és per això, perquè vostès són el PSOE, no tenen res de PSC, que avui presenten aquesta moció amb no sé quantes excuses, quan en realitat el leitmotiv és la seva obsessió per garantir la unitat d'Espanya, bàsicament, que comparteixen amb els seus col·legues aquí a Tarragona, Partit Popular i Ciutadans, que són els seus col·legues també a Madrid. Com a mínim tinguin la valentia de dir-ho obertament com fan ells, que aquest és el seu leitmotiv, en comptes d'instrumentalitzar els treballadors i treballadores públics d'aquest Ajuntament. I el curiós, quan parlem de referèndum, és que si al Parlament féssim com fan vostès aquí, en aquesta ciutat, que cada vegada que intenten bloquejar una proposta de participació ciutadana diuen que la gent ja ha votat i que per tant no cal fer cap mena de procés participatiu, doncs ja està, podríem tirar pel dret, que per això tenim la majoria al Parlament, i declarar la independència. Però no. Les persones que volem la independència volem un procés de referèndum, volem urnes. Quin delicte tan gran, volem urnes. No fem com vostès aquí en aquesta ciutat. I vostè deia l'altre dia molt enfadat en una roda de premsa, ja n'hi ha prou, jo deia molt enfadat perquè havien portat uns documents a la Guàrdia Civil. Nosaltres també diem ja n'hi ha prou i ho diem sense perdre el somriure. I diem ja n'hi ha prou. Ja n'hi ha prou d'aquesta broma, ja n'hi ha prou d'estar sotmesos en aquest imperi, en aquest regne d'Espanya, i ja és hora que el poble català pugui exercir la seva sobirania, pugui decidir sobre el seu futur, i ja és hora que exercim el nostre dret i el deure de desobeir una legislació que és injusta, que és despòtica i que és autoritària, com han fet moltes altres abans que nosaltres, afortunadament, com han fet moltes altres abans que nosaltres, que van desobeir lleis injustes, que eren racistes, que eren masclistes, que eren imperialistes, que eren classistes, com Rosa Parks, com Gandhi, com el moviment dels sense terra, com el moviment dels insubmisos, com les feministes que van defensar el dret a avortar, com la defensa en contra del trasbassament i la defensa del riu Ebre. Gràcies a totes aquestes persones que en el seu dia van desobeir lleis injustes, avui la vida és una miqueta més justa, una miqueta més. I nosaltres estem disposades a batallar per la independència d'aquest tros dels països catalans, ara per ara, perquè som plenament conscients de la gran oportunitat que tenim al davant, la possibilitat d'engegar un procés constituent per decidir quin país volem. I per això estem nosaltres en aquesta història. Per això, no simplement per redefinir unes fronteres. I si vostès fossin socialistes, estarien també prenent partit per part de les classes treballadores, però no ho són, no ho són. A vostès el que els interessa és que tot segueixi atado i bien atado. Si vostès pensessin també amb la població de la resta de l'estat espanyol, la millor manera per fer que allà també comencin a canviar les coses és apostar aquí i ara pel procés d'independència, pel procés de ruptura. I miri, les que sabem que el motor de la història és la lluita de classes i la lluita contra el poder, també sabem que la història està escrita amb ruptura i amb desobediència. I ens fem nostra la frase d'Allende, a qui vostès rendeixen homenatge, quan deia que la història és nostra i que la fem als pobles. Doncs el poble català ja vol fer la seva història. Senyor, té la paraula.
sisplau. Té la paraula